Aquest dissabte, a partir de les 11 del matí, a l'Ecomuseu Farinera de Castelló d'Empúries es farà el taller familiar del mes d'octubre. En aquesta ocasió és de cuina i els participants aprendran a fer cupcakes i els decoraran en formes tradicionals vinculades a la castanyada. El taller té una durada d'una hora i mitja i el preu és de 2 euros per als adults i 1 euro per als majors de 6 anys. Les places són limitades i cal reservar prèviament el telèfon 972 25 05 12. Els nens i nenes, com sempre, han d'anar acompanyats d'un adult. Els tallers mensuals que organitza l'Ecomuseu Farinera s'agrupen dins 4 grans tipologies: ciència i tecnologia, cuina, natura i creació artística. Es busca que cada any els tallers siguin diferents i els continguts variats, per tal d'oferir noves propostes en cada edició. I també es vinculen a dates marcades del calendari o a l'època de l'any en què ens trobem, i també es programen en el marc d'activitats de la programació municipal. És per això que aquest dissabte les famílies faran aquesta espècie de magdalenes decorades amb motius de la castanyada i Halloween. Per acabar l'any només quedaran 2 tallers més: l'11 de novembre, un taller familiar de robòtica Wido.2, i el 16 de desembre, un taller familiar creatiu titulat Creem postals florals. Aquestes activitats reben el suport de la Diputació de Girona i del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya.